sí que em retrobo amb una vella amiga de fa molts i molts i molts anys que ens vam conèixer quan jo presentava mis cosites de moda, empezava, i quan ella es dedicava plenament a la moda. Vull dir que desfilava a totes les desfilades hàbites i por haver, i a més va participar a concursos com Miss Tarragona, com Miss Salou, com Miss Costa Daurada, i arribant a anar a Miss Espanya l'any 82, era? No, 90. Yo he puesto 82, era el año del naranjito. Es la Susana Matute, que es amiga meva, primer, que això ja és una meravella, però a més volíem parlar d'aquest món de la moda que, bueno, que és veritat que la dona sempre ha jugat un paper complicat. Susana, com estàs? Pues molt bé, encantada d'estar amb tu. Parlar de moda també és recordar moltes coses teves de jovenzuela, no?, per dir-ho així. I tant, i tant. I que són bons records o hi ha coses que canviaria, Susana? A veure, són bons records perquè jo m'ho vaig passar molt bé i vaig disfrutar molt, però canviar, evidentment, moltíssimes coses canviarien. Sí, com quines se canviarien? Doncs el prototip, bueno, han començat a canviar ja moltes coses, eh? Però bueno, el prototip que hi havia llavors de la dona florero, sí. Doncs això és una de les coses que bàsicament ja. Però, o sigui, ara, per exemple, l'últim certamen de Miss Alemanya d'aquest any, ha sortit una dona de 33 anys, sí. Amb dos fills, i no té res a veure amb el que hi havia abans, amb el prototip que hi havia, que se suposava que hi havia abans de la bellesa. Ara es comença a veure la dona com a persona. Molt bé. I abans sí que era més... Abans, bueno, se valorava molt més el físic, sí. Que no tant l'intel·lecte. I ara doncs, ja es comença a valorar més, afortunadament. És encara curiós, queda molt, però... Ja queda molta feina. És curiós com un món tan femení, quan parles d'un concurs de bellesa, de Miss, estigui dominat sempre per tant d'home, no? El jurat, els directius, els que organitzaven... I dius, quina cosa més estranya, no?, també, que l'home sigui el que sí. Maneja el cotarro, sí. D'alguna manera. Sí, sí, és, bueno, és un món, com tu dius, dominat pels homes. Sí. I això és una de les moltes coses que també s'ha de canviar. A dia d'avui, tu què li diries a la Susana Matute de quan desfilava o anava a concursos de moda? La bellesa. Oh, tindria que haver aprofitat més el temps. Tindria que... No en el que, en el que va disfrutar fent-lo, sinó en estudiar, en aprendre coses. Ostres, que bona la, no? La deducció, no? De dir, no todo vale, no? Al final. Exacte. Es pot fer, però hem de mirar una mica pel futur. Bé, és igual, ella ha recuperat el temps dedicat a la moda, després doncs, ha estat mare, té una filla preciosa, ella treballa, té la seva feina, la seva carrera, ha treballat de diferents coses. Una ha d'aprendre a reciclar-se i a dir, pues, la moda ja està, va ser un apartat de la meva vida, però ara pues, a seguir luchant, no? Per suposat, és que sí. La vida consisteix en això, en tirar sempre endavant. I disfrutant, a més, tirant endavant, disfrutant pel camí. Han hagut moments complicats o de llàgrima, fins i tot, quan feies de model i festivals de mi, o concursos de Miss? Bueno, situacions difícils. Sí. Situacions difícils, sí. Sí, alguna vegada. Però, bueno, de totes ens hem sortit, almenys jo. Ja. La Susana Matute, evidentment, doncs, com diem, va participar en aquests concursos de Miss. Jo no sé si ara... Si tirant el temps enrere i tornaries a anar o diries, pues mira, va ser que no. O d'una altra manera. D'una altra manera. Sí. D'una altra manera. No, jo tirar enrere i dir que no, no, perquè no... De tot s'aprèn, no? Exacte, també, de tot s'aprèn i no seria la persona que sóc ara mateix. Sí. Però sí, d'una altra manera, doncs el que t'he dit, no? Doncs hauria aprofitat més per estudiar més o... Però bueno... No es pot tirar cap Susana, enrere. Avui és el 8M, aquest 8 de març que reivindiquem tantes coses les dones i falten tantes coses a fer. Què voldries que canviés principalment a dia d'avui? Uf, és que hi ha tantes coses encara per canviar. Bueno, jo sobretot que puguem fer el que realment volem fer les dones, sense estigmatitzar tant el de ser dona o ser home. Està encara els sous, per exemple, no sé, hi ha menys directives que dones que homes. Un sostre de vidre famós, sí, no? Que no arribem exacte, mai als càrrecs. No arribem a la igualtat i el que volem realment és igualtat, o sigui, no volem ser ni més ni menys, sinó que ens reconeguin com a persones, com a éssers humans, que som tots, a la fi. Tu tens una filla de 16 anys i, evidentment, tens una feina, i has tingut una feina molt important, justament educar
a una nena com a persona, no? Tu ets la nena i ell és el nen i tu això i tu allò, no? Uh-huh. És una feina complicada però necessària per part vostra de les mares, no? És que l'educació és primordial. Ja. L'educació en els nens des de petits és primordial. El que viuen a casa és primordial, el que veuen al carrer és primordial. I és això, és des de casa mateix on s'ha de començar la nostra revolució. I tant. La teva filla que et pregunta, no sé, o et diu, mama, això per què passa, o quan veu un cas de violència de gènere o alguna cosa en desigualtat, no ho sé. Suposo que també ho viuen, no?, molts moments. Ho viu, no pregunta tant, ho viu i s'indigna molt, perquè no ho entén. Ja. No ho entén, no entén perquè a segons quines hores o segons quins carrers ha d'anar amb por. Ella, perquè és una nena, sí. I qualsevol dels seus companys doncs, no tenen tanta por, tot i que és veritat que, bueno, segons què, doncs ara ja acaba. Sí, però és diferent però quan és diferent, una nena. Exacte. Ella sempre ve acompanyada a casa quan surt, ha d'anar acompanyada. Jo l'obligo que l'acompanyi. Ja. O l'anem a buscar nosaltres. Això és una de les moltes coses que s'ha de canviar. No mm-hmm. pots anar pel carrer amb por. Ja. No pel fet de ser dona. Bueno, és que, ojo, la teva filla té 16 anys, però jo en tinc 51 i vaig de nit pel carrer amb por. I sempre el que diem, mirant enrere, depèn a quines hores, pensant, algú m'està seguint. I això és una cosa horrible. O sigui, és una sensació horrible i continua passant, eh? Correcte. Creus que arribarem a canviar-ho tot i a que la dona sigui persona i sigui, tingui el mateix que, sí. que l'home? Sí. Sí. S'aconseguirà. Sí. Que ho veiem nosaltres, no ho sé. Jo penso viure molts anys, Jo també. 300, o sigui, lo voy a ver. Jo tanto no, però sí, bueno, però... 150 potser. Vale, però 150 ja està bé. Escolta, Susana, per fer la cosa una mica més poca solta, tu estaves aquí amb la Tere, hem fet unes preguntetes d'aquestes així tal. Uh-huh. Del 1 al 10 m'has dit 3 números i jo et faré la pregunta que toqui. Vinga, el 8. El número 8, ah, vale. Quina cançó no suportes però en el fondo t'encanta? Saps aquella típica cançó que dius, no la soporto, i de repente l'estàs cantant a casa, dius, ¿por qué? Ai, pues no, una concreta no te sabia dir, alguna d'aquestes machacones. Sí? Que potser no surts falta d'ella, però estàs tot el dia... I te viene a la cabeza. Viene, sí. I quina cançó t'agrada molt? El Cadillac, solita. Ah, sí? De Loquillo. Pues mira que a mi Loquillo és un personatge que no... Lo veo un no, machista, jo com a personatge, jo lo veo un no. machista. Sí, estoy de acuerdo contigo. Sí, però sí. El Cadillac te mola. Però sí. Vale. Un altre número, venga. Doncs el 7. El número 7, això que li he preguntat a la Tere abans, què faries si un desconegut et fes un petó enmig del carrer? Contestaria el mateix, home, depèn del desconegut. Claro. Directament la bufetada, eh? Sí? És el primer pronto. O sigui, digue'm sí. una persona que t'agradi molt, sigui home o dona, que dius, me mola físicamente o humanamente, qui seria? Home, humanament no sé, físicament potser el Brad Pitt. Vale. I el Brad Pitt te da un beso per error i li fots un mastegot? És que depèn, clar, no m'ha demanat permís. Ja, bueno, però... Vale, vale, no, acepto. Pulpo, por animal de compañía. Tercera, venga, i última. Quin número vols? El 3. El número 3. Ja, t'ho he preguntat abans. Què li diries a la Susana de petita per canviar a la Susana de gran, no? Allò, dius, ostres, això... Doncs sí, ja també t'ho he contestat. Doncs tindria que haver estudiat més, haver-me format més. Però que bueno, guai. Ho he fet d'una altra manera. Està bé, però ser conscient d'aquestes coses, perquè un ho podria tapar, dissimular, amagar, però dir, doncs mira, això ho hauria d'haver fet, no? I està bé. Si fossis un producte de supermercat, què series? Tu, Paula, què series? Un producte de supermercat? Que difícil, Sílvia. Què va? Doncs... L'Esmafalda, què producte de supermercat? Com? Estrella d'Am. Sí, cervesa. I les altres, la Míriam? Chartres. Les tres, una cervesa. No, Chartres. No, ella no, ella té. Ah, Chartres. Chartres, cervesa. Té, no? I Laia? Un fuet. Xocolata. Xocolata. Estic amb tu, Laia, estic xocolata. Amb tu. I tu, Paula, què series? Ara has de menjar o puc fer com que fes la... No, la Chloe. Què series? A mi m'ha agradat molt la resposta de la Chloe, de l'espelma, però sí? Jo diria incienso. Incienso, sí, però en un supermercado hay incienso, que supermercado bueno, vaig. Bueno, clar, vale, és veritat. Doncs mira, et diré una altra cosa. Jo seria una pizza con piña! Una pizza con piña! Va, què series, Paula? Una altra cosa. I ho odio, però és que m'encanta. I jo seria Nutella. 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 Molt bé. Nutella o nocilla? Perquè no, també no, no. Ha hagut sempre aquesta Nutella, guerra, eh? Nutella. Nutella. D'un color o de dos? No, d'un color, per favor. Ui, oh, jo que sé, a mi m'agusta el de dos, la perquè Nutella és més suave. La Nutella original de tota la vida, la bona. Escolta'm, noies... Nocilla, nocilla. Nocilla blanca. Vaig acabar amb la Susana. Susana,
A veure, callar-vos un momento. Això sembla una gàbia de monites guapes. Escolta'm, Susana, jo t'agraeixo molt que hagis vingut a parlar de la moda, del que tu vas ser en aquell moment, i jo si alguna cosa li he d'agrair a aquests concursos de misses és que et vaig conèixer. Ja solo por eso, doncs mira, té aquesta part en positiu, no? I la manera que tu t'has refet, perquè la Susana va patir un accident de cotxe molt greu i també veu la vida d'un altre color, no? I tant. Ets una dona lliure? Sí. Ets una dona feliç? Sí. Joder, tia, pues date por vencida, no? No, o sea... jo si tingués que escollir un moment de la meva vida, em quedava com estic ara. Que bé. Ostres, que bé, eh? Que bé, que xulo. Sí, sí. Susana Matute de Pablo, perquè avui parlem del segon cognom, perquè sempre fem referència al primer i ens oblidem una mica de les nostres mares, que són les que s'han embarassat i han parit, i jo crec que l'homenatge els hi toca. Gràcies per venir, amiga. No, gràcies a tu. Ens veiem aviat, i tant. Amb una cerveseta, en un barecito i sin mascarilla. Vale? Gràcies, guapa.